Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Molt bona vesprada, benvinguts un dia més al magazín de Telesafor, este magazín diari que avui hem volgut dedicar especialment a una campanya que s'ha creat pràcticament del res i que sembla que s'està convertint en una autèntica campanya solidària del quilo en favor del centre d'acollida Sant Francesc d'Assís de Palma de Gandia. Una campanya necessària perquè en un moments complicats com els que estem vivint ara, bueno, pues el poder donar de menjar, poder alimentar a la gran quantitat d'usuaris del centre d'acollida de Palma de Gandia es feia pràcticament impossible i d'ahir ha nascut esta iniciativa solidària que em sembla, per la barbaritat de gent que estem veient passar, que està funcionant la mar de bé. Estem així al Museu Faller de Gandia i anem a comprovar el nivell de solidaritat de Gandia, que jo estic segur que és molt gran. Anem. I diverses són les associacions que estan sumant-se també a esta campanya del quilo extraordinària, podríem dir, en favor del centre d'acollida Sant Francesc d'Assís de Palma de Gandia. Bueno, i Quique Moragues, que és un dels representants també del circuit de curses populars a Fort Valldigna, ha volgut vindre també així a posar el seu granet de sorra. Bueno, Quique, moltes gràcies en primer lloc per ajudar. Bueno, pues sí, pues es pues lo de siempre, el chocotete es aportacions, que entre tots pues es una aportació pues important. I tot el que se puga ajudar, pues avant. Bueno, m'imagine, en primer lloc, en nom de Quique i en segon també, bueno, pues un poc representant també el circuit de curses populars, tot el que siga ajudar al que ho necessite, sempre esteu ahí disposats, eh? Sí, bueno, en les quatre edicions que han fet del circuit, sempre han tingut un bé benèfic,
Vull dir, van replegar ulleres per Uganda, a més està col·laborant també amb la campanya de Reis que feu pues, a Torradio Gandia i en Sabatilles Solidaris, vull dir, sempre hem tingut un fi un poc pues, això d'ajudar al qui necessita realment. I ara en moments de pandèmia i que no n'hi ha circuit, no n'hi ha curses i bueno, pues, estem un poc més per a tots, pues, que millor moment ara no, que també ajudar als franciscans. Així és, tota l'ajuda és bona. Bueno, perfecte, pues, Quique Moragues, representant també del circuit de curses populars a Forbe Digna, moltes gràcies. Vinga, pues, gràcies a vosaltres. Adéu. Evidentment, en esta campanya del Quilo Solidària promoguda per la Federació de Falles no podia faltar la fallera major infantil de Gandia, Alba Ramon. Molt bona vesprada, Alba. Molt bona vesprada. Bueno, pel que veig, esteu a tope, tot el món està col·laborant una barbaritat, imagina que contenta, no? Sí, sí, no m'imaginava tanta gent i des del minut zero ha vingut molta gent. Estic molt contenta perquè hi ha moltíssim. Bueno, avui dona igual cansar-se, lo important és ajudar. Clar. Sí, és per ajudar els franciscans i estem, la veritat, estic molt contenta d'ajudar a ells. Quantes falles? Jo m'imagino que vindran les 23, estic segur. Però ara seran al voltant de les 7 i mitja, més o menys. Bueno, m'imagino que hi ha molta participació per ara. Sí, sí, moltíssima. Reina de la Falla, presidents, cor d'honor, de tot. Ha vingut molta gent. I tu què? Què has portat? Quin graner de sorra has posat tu? A veure, conta'm. A veure, està allí, però moltes coses també perquè està ajudant, entonces per això fas el que siga. Bueno, pues moltes gràcies. No vull molestar-te, que sé que estàs molt afeinada. Bueno, a seguir treballant. Gràcies. Gràcies a tu. I amb qui era precís parlar avui era amb el president de la Federació de Falles de Gandia, que és un dels que ha promogut també esta campanya del Quilo. Bueno, tot un èxit, no, Telmo? Bueno, és més que un èxit. La veritat és que mos hem vist desbordats. Jo, la veritat, ho vaig fer en la millor de les intencions i què podria pensar jo que arribara això més enllà de les falles, més enllà de la Safor, i la veritat, estem abrumats. Jo vaig estar dissabte pràcticament tot el matí amb Pepe i Guillermo, els germans franciscans, allà en el centre, organitzant a veure com fem tot això, no? I ells el dissabte me digueren que des del divendres per la nit dijous per la nit hasta el dissabte, bueno, les manifestacions que havien tingut d'adhesió, de donacions, d'empreses, d'ajuntaments, havia sigut, bueno, ja vos dic, havia superat totes les expectatives. Realment, jo estic explicant-ho a tots, no? No hem fet res que no fem ja. És a dir, la campanya del sopar de Germanor veníem fent-la des de fa molts anys, també fèiem campanya el 9 d'octubre en les Paelles, i són actes multitudinaris en les que 1.600 o fins i tot 2.500 persones en les Paelles ens congregàvem allí, no? I simplement el que hem fet és, bueno, atendre una sol·licitud que realment sabíem i sabem per boca dels propis franciscans que quan arriba el mes d'agost, pues les circumstàncies de les col·laboracions, pues perquè la gent està de vacances, sempre són més complicades, no? Però més ara que els voluntaris i tota la gent que normalment assisteix al centre pel tema del Covid no havia pogut pujar, no? Així que el que hem fet és una cosa pues, molt explosiva, molt express, que ja vos dic que mos ha superat a tots, perquè això era una campanya estrictament fallera. Nosaltres no hem fet una crida ni a empreses, ni a ajuntaments, ni res. Jo, la veritat, m'he quedat un poc desconcertat estos dies, no? Perquè de pobles amics, de companys de treball, em diuen, vist el teu vídeo, i al final no té res que veure, esta campanya no té res que veure en Telmo, al final és la gran xarxa que són les falles, la gran xarxa que tenen les falles per a distribuir la seua informació i la seua activitat, i al final els protagonistes així són les persones que estan dedicats a les més necessitats, les persones que estan dedicant la seva vida a la solidaritat. Això, bueno, és important, és una mostra de solidaritat important de les falles, dels voluntaris que estem ací, però els protagonistes no som nosaltres. Així que, bueno, pues agrair a tota la gent que està esta vesprada gotejant incessantment des de les 6 de la vesprada portant-nos coses. Nosaltres demà dimarts ja hem concertat amb els franciscans per aportar-los tota esta gran aportació, i el que esperem és el que hem fet sempre, que esta aportació tan important que fem nosaltres el 15 de setembre, que l'hem adelantat a l'última setmana d'agost, serveix que ells per a tindre un rebost important durant un quatrimestre, perquè la solidaritat a ells sempre s'arriba, sobretot en Nadal, no? Que és quan se fan les campanyes, Radio Gandia fa la seva campanya importantíssima. I que sempre participeu, també. Sempre participen les falleres majors, la Setmana Santa, moltíssims col·lectius, però quan arriba esta temporada d'agost, pues, bueno, sempre n'hi ha una mancança de coses allí, no? I el que hem pretès simplement és
aportar el nostre granit de sorra, no n'hi ha més, no n'hi ha ninguna cosa més estranya de la que hem fet. El format ha sigut realment explosiu, perquè de fer-ho és faller, se sol ser un acte faller, un dia i tal, a fer-ho per les xarxes, pues ja vegueu com és d'incessant el goteig de tal. I bueno, a la postre, siga com siga, si l'èxit era aconseguir la màxima participació i la màxima quantitat d'aliments i de coses per les necessitats, jo crec que bé val la campanya, no? Encara que ha sigut una campanya agressiva, sí. Perfecte, pues Telmo Gadea, president de la Federació de Falles de Gandia, moltes gràcies per això i per estar al front també d'esta campanya, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, molt amables. Somewhere deep in my mind, see the barbed wire. The place has grown all wide, 'cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa. I més associacions continuen sumant-se a esta campanya extraordinària del quilo que han organitzat, bueno, des de la Federació de Falles, però un poc per a tot el món. I no podia faltar, evidentment, l'associació de la Fideuà de Gandia, en Abelino Alfaro al seu cap. Molt bona vesprada i moltes gràcies per vindre. Sí, gràcies a vosaltres de veritat i gràcies a les Falles, perquè és un col·lectiu que s'ha demostrat que l'efecte llamada que té, és a dir, és importantíssim per acudir tots i més en una labor altruista com és la dels franciscans, que de veritat per a nosaltres és un orgull i un plaer sempre estar ahí col·laborant i ser conforme sempre. Què necessari és quan estan passant-ho mal que tota la ciutadania, i es demostra que així és, ajude, participe i estiga al costat del que més li faci falta? Per supost, és el més bonic que n'hi ha, la solidaritat del ciutadà, aquell que està conscienciat de que realment en qualsevol moment podem passar-lo a nosaltres, això és importantíssim. I realment la resposta està ahí per a nosaltres, de veritat és un orgull. Bueno, pues perfecte, Abelino Alfaro, no volem molestar-te més, que avui hi ha una feina de bojos. Moltes gràcies per estar així, per participar i per contar-nos també la vostra part. Gràcies a vosaltres, de veritat, que sou també el plan important en Gandia.
Doncs sols ens queda despedir este magazín especial de la solidaritat, bueno, mostrant-nos un poc el que és la solidaritat de Gandia i de tots els ciutadans. Així podeu observar com es desborda la solidaritat de Gandia, com els franciscans han d'estar ben orgullosos del lloc on em pertanyen. Ens despedim així, però abans de tot, donar les gràcies a tota Gandia i a tot el món que ha volgut participar d'esta campanya extraordinària del Quilo per el Centre d'Acollida Sant Francesc d'Assís de Palma de Gandia. Moltes gràcies a tots i ens quedem per així tirant una maneta. Gràcies. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.